Bona tarda, bon vespre, companys i companyes. Sigueu benvinguts i benvingudes a l'acte d'homenatge a Cipriano García, als valors de la dignitat obrera, que organitzem la Fundació Cipriano García de Comissions Obreres de Catalunya amb el suport de l'Ajuntament de Castelldefels. En aquest moment, nosaltres el que ens toca és agrair a l'Ajuntament de Castelldefels la predisposició i la voluntat política per tirar endavant aquest merescut homenatge. I també, sobretot, per haver ofert a la ciutat una exposició que avui inaugurem, que tenim en aquesta sala d'aquí, i que permetrà a la seva ciutadania conèixer l'aportació fonamental al moviment obrer català d'un dels seus ciutadans més destacats, resident en aquesta ciutat des de l'any 84 i que dona nom a la Fundació de les Comissions Obreres de Catalunya. També li hem d'agrair la voluntat de donar-li tota la seva rellevància en aquest acte i poder fer-ho en aquest lloc tan emblemàtic i que dona lloc que dona nom a la ciutat de Castelldefels, com és aquest castell. Aquest acte també està organitzat per reunir intercomarcal de Comissions Obreres del Baix Llobregat, el Penedès, Anoia i Garraf, i la Fundació Cipriano García de Comissions de Catalunya en el seu 25è aniversari de la seva creació. I també avui commemorem el 90è aniversari del naixement del Cipriano, amb els fanàries a Ciutat Real. Vull aprofitar també per destacar la condició del Cipriano com a egarenc, que és la ciutat on el fill va arribar del seu poble natal i on va desenvolupar part fonamental de la seva vida sindical. Segur que en la glossa que ens farà l'Andreu Mallario apareixerà la manifestació de les bicicletes, la seva tossuderia en parlar català quan el detenia la policia, o que el record del Cipri, la ciutat de Terrassa, concretament el barri de Sant Pere Nord, té una plaça al seu nom. I ara també toca agrair que els companys i companyes de Comissions Obreres del Vallès Occidental també ens acompanyin i volia destacar-ho també perquè són aquí amb nosaltres. Per últim, vull agrair d'una manera molt destacada la presència de la seva família i que siguin avui amb nosaltres, especialment de la Belén León, que avui ens acompanya. Comencen les intervencions i en primer lloc li donarem la paraula a la Candela López. La Candela López va ser alcaldessa d'aquesta ciutat fins al juny d'aquest any. És coordinadora d'Iniciativa per Catalunya al Baix Llobregat i membre de la Direcció Nacional d'Iniciativa Verds i ara de Catalunya en Comú. La Candela actualment és tinent d'alcalde de la presidència i a l'Ajuntament de Castelldefels, valgui la pena també destacar, que ha fet molta feina per tal que es pugui desenvolupar aquest acte. Li donem la paraula per moltes condicions, però fonamentalment en aquest cas perquè la Candela simbolitza la família política i del sud i d'Iniciativa per Catalunya Verds on va militar en Cipriano. Angela, tens la paraula. Moltes gràcies. Bona tarda a tots i a totes, benvinguts i benvingudes. Per mi avui és un honor poder formar part d'aquesta taula, poder donar-vos la benvinguda a la nostra ciutat i al castell de Castelldefels. Vull començar també excusant la presència de l'alcaldessa de Castelldefels, la senyora Maria Miranda, i dir-vos, no, com bé deia, que per mi és un honor doncs poder, no, donar-vos aquesta benvinguda per acollir aquest acte a la nostra ciutat. I com no podia ser d'una altra manera, doncs, també acompanyada en aquesta taula doncs, amb els companys del sindicat, amb el Pacheco i el Romero, i amb l'Andreu, que ben segur doncs, ens farà un bon relat històric del personatge al que avui volem retre homenatge. Un acte del que, com bé deia, no, el Josep Maria, portem temps parlant, portem temps treballant. Per tant, vull començar agraint a la Fundació Cipriano García, al seu president i a la Rosa Sant, directora de la Fundació, tota l'empenta que li han donat doncs, també per fer possible aquest acte avui i, evidentment, doncs, també a les Comissions Obreres del Baix Llobregat, amb qui vam començar a treballar i imaginar aquesta trobada, primer de la mà del Toni Mora, que també ens acompanya i amb qui dèiem no, fa dos anys que començàvem a parlar de fer aquest homenatge i ara doncs, amb el Josep Maria. Tots creiem que era imprescindible retre un homenatge al Cipri a la ciutat on va viure els últims anys. Fet que per nosaltres és un honor i un privilegi, ja que és indubtable que el Cipri era i és una referència. Ho era per la seva generació, la de la Guerra Civil, també per la generació següent, la de la lluita contra la dictadura, també per la de la transició, i també ho és per la meva generació, una generació que ja vam néixer en la democràcia. I per tant, no fer-ho només per fer aquest acte, no aquest acte de record que fem avui, sinó també perpetuant el llegat en aquesta exposició que esperem ens permeti doncs, donar a conèixer una mica més a les generacions futures en les que també m'incloc la figura del Cipri
i el que suposava en la seva lluita permanent pels drets dels treballadors, les llibertats nacionals i la democràcia, tan necessària en els temps que vivim avui dia. L'altre dia ens reuníem els companys i companyes d'Iniciativa de Castelldefels i corroborava, explicats per los viejos del lugar, com els valors que el CIPRI desprenia són plenament vigents en els moments que vivim i és adient en un dia com avui poder més que mai reivindicar-los. Per tant, aquest era un acte ineludible i què millor lloc i dia que els escollits. Primer, en aquest marc incomparable que és el castell de Castelldefels, l'edifici més emblemàtic de la nostra ciutat. Per nosaltres, parlar del castell de Castelldefels és parlar del punt de naixement de la nostra ciutat i parlar de la seva història. És parlar de Castelldefels fins ben entrat al segle XX. Per nosaltres, un element més a potenciar i a cuidar, com una peça important de la nostra història i de la nostra identitat. I si em permeteu, la falca publicitària, no? com a equip de govern, explicar-vos que hem volgut que sigui part de la ciutat i de la seva gent. Hem obert més que mai les seves portes. L'estem donant a conèixer i el volem integrar en la vida de la gent de Castelldefels i de tots aquells que de tant en tant ens veniu a visitar. I també estem avançant en les seves fases de restauració, que aviat seran una realitat. Comptarem amb un centre d'interpretació històrica de la ciutat en aquest mateix castell, a la part de baix, i amb molts més espais rehabilitats. En definitiva, també podríem parlar que totes són peces de la nostra història, d'on venim i dels nostres predecessors. Per nosaltres ha estat una aposta clara per la recuperació de la memòria històrica de la nostra ciutat, com també ho hem fet amb altres fets, no? Amb altres elements. Ho vam fer amb la restitució del nom del Ramon Fernández Jurado a la biblioteca de la nostra ciutat, a la qual el PP va bategar com a biblioteca central, arrasant amb aquesta part de la nostra història. Ho hem fet amb el nom del nou edifici de la República, un nou centre cívic a la ciutat que s'ubica en una escola obra de la República del 31, que ens permet també recordar l'impuls de l'escolarització obligatòria, laica i gratuïta de tots els nens i nenes. Ho hem fet també posant el nom de Montserrat Roig a un centre d'igualtat a la nostra ciutat o senyalitzant espais de transcendència durant la Guerra Civil. Per nosaltres tot això un exercici que a més de ser de justícia és una responsabilitat que tenim com a societat, per respecte i agraïment a les generacions d'homes i dones que van lluitar i deixar-se la pell per tal de que avui poguessin gaudir dels drets dels quals gaudim. I com no podria ser d'una altra manera, com ho és també aquest acte en el que ens trobem, per retre homenatge al CIPRI. I també, en quant al dia, el dia d'avui, primer emmarcat en la celebració, no, com deia el Josep Maria, de la celebració del 90 aniversari en el que, no, que fou el passat 26 de setembre, no, del Cipriano. I segon, un dia com avui, el 8 de novembre, dia que semblava que acabava amb algunes etapes i que començaven d'altres. Entre elles, i a la que avui venim a destacar, és la celebració de l'Assemblea de Barcelona de Comissions Obreres, data fundacional de les Comissions Obreres de Catalunya allà per l'any 64. I que ens permet també recordar el paper que ha tingut aquest sindicat en la millora de les condicions de treball i de vida de la classe treballadora i l'aportació a la construcció de Catalunya al llarg de la seva història en les seves diferents etapes. Des del desafiament obrer a la dictadura franquista, protagonitzat per les lluites per les llibertats que van des del 64 al 76, on el CIPRI va ser un dels principals protagonistes, i lluites que després van continuar amb la construcció del sindicat i dels esforços de la conciliació de la democràcia i la conquesta de l'estat de benestar, arribant al dia d'avui amb el sindicalisme de la diversitat dins d'un món globalitzat. I per tant, és en aquest dia tan especial i en aquest espai tan singular en el que avui volem retre homenatge a un dels prohoms de la ciutat de Castelldefels, el Cipriano García Sánchez, que com bé es deia és de Manzanares, de la Manxa, i va arribar primer a Terrassa i posteriorment a la nostra ciutat, a Castelldefels, per comprometre's a fons amb el seu poble, enarborant de la lluita contra la dictadura pels drets laborals i polítics. I ho va fer entenent la idea de Catalunya un sol poble, aquell que lluita unit per la defensa de les llibertats i dels drets socials i nacionals. Com suposo que imagineu, no vaig tenir l'oportunitat de conèixer el Cipriano. Potser ens vam creuar en algun racó d'aquesta ciutat, però quan ell va morir jo tan sols tenia 10 anys. Però us puc garantir que des que vaig començar a militar Iniciativa a Castelldefels ha estat una ombra que m'ha acompanyat de manera molt present durant tot aquest temps. Suposo que pels valors que desprenia, que cada cop entenc més
I afegint aquestes últimes investigacions que he fet aquests dies del personatge, crec que em puc fer un bon imaginari d'ell. Crec que fins i tot podria dir que és d'aquelles persones a qui s'enyora sense haver-lo conegut. Per tant, permeteu-me que més enllà de la seva vida sindical i tenint en compte els temps que vivim actualment i el petit fil de la vida política del partit que ens uneix a ell i a mi, senti la seva implementa intervenció d'ell en allò en el que molts heu coincidit aquests dies quan us preguntava per ell. A molts us venia al cap aquesta frase de Catalunya un sol poble, molt actual en els temps que vivim i potser ara més necessària que mai. També em dèieu que ell va entendre molt bé allò que també defensava el Sud, que els catalans érem aquells que vivíem i treballàvem a Catalunya. Representant aquelles dues frases, la lluita que plegats tots i totes havíem de fer en la conquesta i en la defensa dels nostres drets socials i nacionals i de les nostres llibertats. Llegint una mica d'ell, trobava aquesta carta que signava la propaganda de la campanya de les eleccions autonòmiques de l'any 82, en la que fou elegit diputat del Parlament de Catalunya. I aquí decía: querido amigo, es mentira que hay catalanes de primera y catalanes de segunda. Tú, que no has nacido en Cataluña, tienes los mismos derechos que los catalanes de nacimiento. Porque vives y trabajas en Cataluña, eres catalán como el que más. Vota a los tuyos, a los trabajadores andaluces, murcianos, aragoneses, extremeños, gallegos. Este es tu pueblo, esta es Cataluña. Vota a quienes te han defendido siempre, a los comunistas. Los comunistas queremos una Cataluña para todos, una Cataluña popular, una Cataluña donde puede imaginar, es que está pequeñito, donde no se pueda marginar a nadie. Para seguir luchando por todo esto, te pido tu voto. Vota comunistas, vota azul, Cipriano García. Com tals altres, el Cipriano també formava part dels que el Paco Candel va batejar com els altres catalans, dels quals també formava part altres conciutadans, com us deia abans, de Castelldefels, el Ramon Fernández Jurado. Els altres catalans eren aquells homes i aquelles dones que arribaven a Catalunya durant els anys 60 buscant una vida millor. Són els que van fer seva una terra i una societat noves, lluny del seu lloc d'origen. Són els que es van posar colze a colze amb els homes i les dones d'aquesta terra per construir un lloc on viure dignament. Són els que van fer seus els problemes i les reivindicacions de la gent d'aquí perquè també eren les seves. Són, en paraules del Cipri, esa gran massa de trabajadores inmigrantes ha imprimido e imprimirá cada vez más fuerte el impulso en el crecimiento y en el desarrollo de Cataluña, compartiendo las aspiraciones del conjunto de la población. I aquests dies, en algunes qüestions nacionals, en què alguns qüestionen les nacionalitats en funció de la llengua que parlem o del lloc on vivim, potser el Cipri podria recordar la història de la transició i de la construcció nacional que va ajudar a fer la classe obrera, quan l'important no era la llengua que es parlava, sinó, com bé explicava el José Luis Atienza en un article publicat els darrers dies, era la conquesta de la llibertat sindical, els drets laborals, les millores d'horaris, salaris i també l'autogovern. On una Catalunya d'una veu i dues llengües va cridar llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. Crits que mai haguéssim cregut que tornarien a tenir tanta vigència. I la Tienza recordava com aquells crits sonaven amb un espanyolisme recalcitrant i olé, a ritme d'estatut. En definitiva, el Cipriano García va defensar aquesta idea de Catalunya un sol poble, en tota la seva acció política i sindical. Fundador de Comissions Obreres, entenia el sindicat com un instrument vertebrador i cohesionador de la societat catalana i veia la defensa dels drets socials i nacionals com un tot indivisible, ja que interpretava que la injustícia que patien els immigrants vinguts a Catalunya, persones que vivien en condicions infrahumanes, en barris perifèrics, fets de barraques, de ciutats industrials com Terrassa, on ell va viure durant molts anys, però també aquí, a la nostra comarca, al Baix Llobregat, era una injustícia característica del mateix conflicte que generava menys teniment per la llengua catalana i la negació del dret d'autodeterminació de Catalunya. Dit d'una altra manera, la injustícia que patia el col·lectiu de la immigració també tenia l'arrel en la injustícia que patien els treballadors autòctons i en el no reconeixement de l'existència d'una realitat nacional catalana. Ja hi deia, no? en aquest mateix llibre. Però aquest sector tan important, la classe obrera, que habita en gran part en els suburbis de Catalunya i concretament en Terrassa, sufre hoy les conseqüències d'unes estructures
que les cierran los caminos para vivir una vida decorosa como corresponde a su condición de trabajadores. I més endavant, el mateix article afirmava: esta situación social injusta tiene también sus reflejos en el menosprecio de los problemas culturales, en la subestimación de la lengua catalana, en la negación del derecho a autodeterminación para Cataluña, Euskadi y Galicia, en la falta de plena libertad de reunión, asociación, palabra y prensa, de elecciones auténticamente democráticas para que todos los ciudadanos podamos participar en la vida y en los destinos del país. Per tant, un sindicat que pretengués respondre a la realitat i a les necessitats dels treballadors i les treballadores de Catalunya era el que el Cipriano defensava. I ell creia que havia d'integrar i havia d'assumir com a pròpia la doble condició de ser nacional, de Catalunya i per a Catalunya, i de classe, dels treballadors i les treballadores. Sense aquestes dues condicions no seria possible organitzar els treballadors i les treballadores per defensa dels seus drets. L'expressió nova política, tan present en els discursos polítics d'avui entre les esquerres que ens identifiquem com a alternatives, haurien de referir-se a una actualització de l'esperit de millores, de millora de les condicions de vida, de treball i també de lluita de la societat postfranquista. Persones com el Cipri es van deixar la pell i moltes vegades la vida per aconseguir el que van interpretar que eren les millors que podien aconseguir donat el context polític i social d'aquell moment. Persones com ell van fer escola. Desprenia una manera d'entendre i de fer política que ho impregnava tot. Esmentant la seva ascendència política i sindical, el Cipri era un d'aquells homes d'aquella generació que va lluitar dur, que va esdevenir una referència. És d'ahir ell aprofitar aquest acte per recordar a una de les persones que va seguir la seva estela, el Simón Rosado, que de ben segur avui hauria vingut a retre-li homenatge. Cipriano García ens va deixar amb les botes puestes, amb una gran mostra de dignitat com a càrrec electe que havia estat, i havent tornat a la primera trinxera, a la militància de base, al municipalisme, i fer-ho des de la humilitat que li caracteritzava. Ens va deixar el 1995, fent campanya per les eleccions municipals, després que el 91 hagués estat el cap de llista d'Iniciativa per Castelldefels a les eleccions municipals d'aquell mateix any. Després d'haver estat diputat al Congrés entre el 79 i el 82 i d'haver estat diputat al Parlament de Catalunya entre el 84 i el 88. Aquesta trajectòria també em porta al cap el company Jordi Miralles, que després d'haver estat diputat al Parlament de Catalunya entre el 2003 i el 2012, el 2015 sortia escollit regidor de Movent Castelldefels, malgrat que uns mesos després ens va deixar en contraure una malaltia. Aquesta coincidència en la trajectòria política i, per què no dir-ho, vital entre el Cipriano i el Miralles em fa pensar que la política és allò que portem impregnat en les nostres vides i que mai ens podem desfer d'aquesta vocació que a ells dos els va fer arribar al final del camí continuant aquesta vida política sent servidors públics a la seva ciutat. És incontestable que el Cipriano ha estat un d'aquells homes que formen part de l'imaginari col·lectiu de totes aquelles persones que ens reivindiquem d'una cultura política basada en l'aspiració de la humanitat de viure en un món més just, més lliure i habitable. Un home del SUC, però més de Comissions Obreres. Un home de partit i del sindicat en el seu millor sentit de la paraula terme. Un home a qui la seva pertinença a la classe treballadora, la seva consciència d'això i el seu compromís per canviar les coses a favor dels més dèbils el van dur a fundar les Comissions Obreres de Catalunya i a militar al SUC i a entendre el partit com una eina de transformació de la realitat. La seva petjada és la d'algú que no va desistir mai d'aquesta aspiració fins l'últim dia. Persones com el Cipriano García fan del món on vivim un lloc millor, perquè més enllà dels fets, més enllà dels que s'aconsegueix en cada moment, més enllà de les victòries i de les derrotes, no es rendeixen mai, continuen lluitant, adaptant-se a les condicions de cada moment, perseveren. Aquesta és l'esperança de debò, la certesa que passi el que passi, sigui com sigui, que es presenti cada moment històric, la lluita continua. Quedant com sempre palès per les noves generacions i per aquelles que persistiu, que venim de lluny, però que hem d'anar encara molt més lluny. Que a pesar de les dificultats no podem deixar de lluitar per la defensa dels nostres drets socials, laborals i nacionals i fer-ho plegats, amb objectius compartits, agafant el llegat de grans lluitadors com el Cipri i tal com diu el poeta, vivir és més que un derecho, és el deber de no claudicar. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Candela. Li donem la paraula a l'Andrea.
un col·laborador habitual de la nostra Fundació Fitrena Barquia. Pels que no el conegueu, l'Andreu és catedràtic d'Història Contemporània i vicedegà de la Facultat de Geografia i Història de la Universitat de Barcelona. És director de la revista Segle XX, que és una revista catalana d'història i que forma part també de diferents revistes especialitzades. Ell ha investigat al voltant de la història local, del món rural, de moviments socials i de la transició política espanyola. I entre una de les seves obres, a mi m'agrada sempre destacar el llibre De la veu del sud, Josep Soler Barberà, que és també un advocat laboralista i un bon amic de les Comissions Obreres. Sense més, Andreu, tens la paraula. Gràcies, Joan Maria, i afiliat a Comissions Obreres des de la vaga general del 1988. Estic molt content, primer perquè estic molt ben acompanyat amb aquesta taula, estic molt ben acompanyat amb la gent que esteu aquí, que heu vingut i que heu fet un esforç. Agraeixo molt a la Belén, que també estigui aquí, una abraçada molt forta, i per tant, encantat de ser aquí, amb un dia entranyable, com deia la Candela, i perquè per la gent que ja tenim una edat, el BNTN, a part de la creació de Comissions Obreres, és una altra cosa. És un dia que no tan sols podem commemorar, perquè commemorem cada dia, podem commemorar 50.000 coses, sinó que podem celebrar. I no sempre podem celebrar coses, i més des de la nostra tradició sindical o política. No? Per tant, benvingut al 20N per parlar de Cipriano García. I parlem de Cipriano García, jo crec per una raó, la presència, potser m'equivoco, perquè no és que l'estimem, que l'estimem, no és que l'enyorem, que l'enyorem, és que el necessitem, el Cipriano. I per tant, com el necessitem, perquè ens invisibilitzen, doncs l'aprofitarem, no? I el tornarem a treure i el portarem a tot arreu i farem exposicions d'aquestes, perquè en aquest país hi ha exposicions on hi som i s'han invisibilitzat, com la de la presó Model, que és la vergonya, que aquella era la casa de Cipriano i tanta gent i tants treballadors i treballadores d'aquest país. I no hi som. Doncs bueno, doncs, després parlarem. Cipriano va estar i amb els altres, és a dir, van estar 40 dies incomunicats a l'any 60, és a dir, a la presó Model. És a dir, per tant, necessitem a Cipriano per dir que els treballadors i treballadores d'aquest país hi érem, existíem, en els anys 50, 60, 70, i que vam fer el que vam poder, si ens haguessin ajudat altres, haguéssim pogut fer millor, un camí més llarg, però en fi, que Déu-n'hi-do, doncs, el passar una dictadura amb una democràcia doncs, no és una cosa fàcil, com sabem cada dia que les coses sempre són fàcils. Alguns descobreixen ara que canviar les coses és una cosa una mica més difícil. No? Per tant, necessitem Cipriano. Necessitem Cipriano, necessitem exposicions com aquestes, necessitem tornar a intentar explicar a no tan sols a la gent que fa política, sinó al conjunt de la societat, que aquest és un país, és a dir, que s'ha pastat i s'ha format pels treballadors, i els treballadors i treballadors han estat fonamental per la construcció no tan sols política, sinó social i econòmica d'aquest país. I nosaltres ens sentim profundament orgullosos que dins dels grans dirigents sindicals d'aquest país en el segle XX estigui Cipriano García. Jo sempre dic, i com ho dic en una aula acadèmica, ho puc dir aquí, que si a la primera meitat el gran dirigent sindical d'aquest país és Salvador Seguí, el noi del sucre, en la segona meitat del segle XX el gran dirigent sindical és Cipriano García Sánchez. És aquesta. I per tant, és una vergonya que aquest país no li reconegui allò que se'n diu en els nomenclàtors, en els espais públics i en les televisions públiques i en tot. I ho hem de dir, i en totes les coses. Després no sé què diuen de lluites compartides i tal. No, escolti, deixin a nosaltres explicar a la nostra gent, deixin visibilitzar a la nostra gent i després ja veurem què compartim i de quina manera i cap on anem. Però deixi'ns explicar i sobretot parlem doncs, a la nostra gent. Per tant, necessitem tornar a insistir ja per Cipriano García per explicar això. I què anem a explicar més enllà del que ho ha explicat i molt bé la Candela? Coses, primer, que semblen elementals, però com pedagogia i repetició hem de tornar a insistir. I no només a la gent jove, sinó a la gent gran, que a vegades, doncs, en fi, hem de recordar també. És a dir, no és cap excusa de que no ens en recordem, recordem del que volem. Primera cosa, la gent que va venir aquí en els anys 50 i 60, molts d'ells van venir d'altres llocs d'Espanya perquè eren persones i famílies represaliades. Hem d'explicar això, és a dir, perquè si no, només l'element aquest
de la migració econòmica, que és veritat, però hi ha una migració de represàlia com és la de Cipriano García, és a dir, que ve d'una família comunista, i ara no ho explicarem tots tot, és a dir, hi ha de respirar, hi ha d'anar, i bé, doncs enfila el camí, i com s'explica aquí, doncs a l'any 51, amb 24, 23, 24 anyets, doncs el tenim doncs, a Terrassa, però ho explico perquè a vegades no s'acaba d'entendre quan expliquem en aquesta societat que nosaltres tenim el dret, però sobretot el deure d'acollir a moltíssima gent que és represaliada d'altres llocs, perquè nosaltres també ens han acollit, i és la nostra història, i per tant, que bona part de la gent, és a dir, que va venir, venia d'aquest origen represaliat. I dic això perquè aquesta gent que ve d'un origen represaliat ve del que se'n diu una identitat de classe, que és importantíssim. Hi ha coses que s'aprenen a casa, és a dir, de casa s'aprèn moltes coses, s'ha de sortir ja doncs, arregladet. I aquesta gent que aprèn això a casa seva, quan ve aquí, no tan sols ve a millorar la seva vida, sinó bé a lluitar per les llibertats democràtiques, sindicals i nacionals del nostre poble. I aquests són els que s'incorporen, és a dir, no només venen a... Home, no sé, el senyor Lal doncs ve i fa altres coses, és a dir, però hi ha altra gent, és a dir, que ve i intenta canviar i transformar doncs també els nostres pobles, les nostres ciutats i tal. I un d'aquests és Cipriano. I Cipriano, és a dir, es comença ja a complicar la vida de molt aviat. I per no fer tot el recorregut biogràfic que ja sabem, però sí que val la pena intentar explicar que Cipriano creixerà i s'estimarà profundament a lo que és el Partit Socialista Unificat de Catalunya. El partit. Per què? Perquè no tan sols perquè és una altra família de persones, de gent com ell, que l'ajudaran a dotar-se d'aquells instruments per fer la seva feina com a treballador, com a sindicalista, com a persona que ja des del 53, si no recordo malament, ja ha fet l'entrisme sense cap tipus doncs, de consigna, per fer millor la seva feina i per fer millor el seu servei a la societat. Perquè per això servei un partit, és a dir, per formar gent, i ell es forma, i de quina manera es forma. I a més d'una cosa que mai es pensava, que de cop i volta, l'any 56, pum, París, impressionant, no? Primer congrés del Partit Socialista Unificat de Catalunya, a París. I allà, no tan sols que estàs discutint la reconciliació nacional, i ara no entrarem en aquest debat i tal, però importantíssim, és que comences a conèixer tantíssima gent, començant pel Gregori López Raimundo i d'altres, que te'ls aniràs retrobant després, en la lluita, en el combat, en les comissaries, en les presons, i després fins i tot també en els parlaments. I és clar, i aquest és l'altre element important que a vegades nosaltres no ens aturem. Necessitem formar la gent, necessitem organitzacions col·lectives democràtiques que la gent pugui aprendre dels altres. Jo, mio, ahora, és a dir, vas a qualsevol lloc i aquí, escolta'm tu, no? És a dir, perquè vaja, és a dir, avui en dia la gent parla però no escolta, o dispara, això que es diuen dels tuits, i alguns estem molt contents d'haver militat i militem en unes organitzacions polítiques en el qual, home, discutíem molt, però moltíssim, i fins i tot a vegades enteníem que el que deia l'altre potser era millor que el que dèiem nosaltres, no sabia greu reconèixer-ho, però apreníem. És a dir, i nosaltres hem de posar en valor aquests elements de formació, de cultura política, perquè no és una cosa del passat, no és una cosa, és el que és modern, el que ens pot fer servir doncs, per canviar les coses, perquè sense això, doncs, en fi, som la lluna, i nosaltres volem ser sol, tenir llum pròpia, no es reflecteix dels altres. Per tant, Cipriano, amb el Partit Socialista Unificat de Catalunya, es forja com un dirigent polític. I aquest és l'element clau. I és clar que la seva, no exclusivament, però la seva principal tasca serà amb això que diem el moviment obrer, el naixement doncs, de les comissions obreres, on l'arquitectura doncs, aquí doncs, serà important, però també els mestres d'obres que hauran de posar maons i crear organitzacions. Però tot això es fa a partir doncs, de... la formació i el compromís militant importantíssim de gent com Cipriano García. I aquest és el tercer element que volia subratllar. A vegades pensem que això, ara parlem de comissions obreres, ha caigut al cel i existeix perquè
No? Perquè, en fi, construir organitzacions col·lectives democràtiques al servei dels sectors treballadors de les classes populars és molt complicat i molt difícil. És molt complicat i molt difícil. Es necessita voluntat, generositat, però es necessita intel·ligència política. Intel·ligència. Sense intel·ligència, és a dir, no construïm res. I necessitem és que la gent sàpigui que l'important d'una vaga no és quan la comences, sinó quan l'acabes. I l'important d'un conflicte és saber si tu acumules forces o no i tal. I que d'un conflicte intentarem guanyar-lo, però sobretot el que intentarem és no perdre. No perdre. I aquestes coses les hem de tornar a explicar, les hem de tornar a perdre, perquè si no, les fantasies amb les quals vivim, la infantilització que ens envolta, doncs, escolti, sobre això són foc d'encenalls, és a dir, no construïm res. I les comissions obreres, és a dir, ha costat molt construir-les, i construir-les com un projecte inclusiu de tothom, dels treballadors i treballadores, amb el conflicte social fonamental intern a les empreses o als sectors de serveis o el que sigui, però també amb una projecció nacional i cívica d'una potència incontestable, però com a projecte inclusiu. Anàvem a construir un moviment sociopolític per tothom, és a dir, per defensar els drets dels treballadors i per canviar, doncs, el país i guanyar la democràcia i l'autogovern i totes aquestes coses. I amb això, doncs, tenim, i de quina manera, gent com en Cipriano, és a dir, que ens ajudarà molt a fer-ho. Però no tan sols, ja que parlem ara de comissions obreres i de comissions obreres de Catalunya, després les tornarem i explicarem, sinó que el CIPRI, per aquelles coses de la vida que tots ja sabem, les anècdotes i les històries, però ho sabem, però val la pena també subratllar-les, Cipriano li tocarà jugar un paper fonamental del 1972 al 1975 en la construcció orgànica i sindical de les comissions obreres a Espanya. I aquest és un element que no, a vegades no ho expliquem suficientment. Entre altres coses, perquè no volem acceptar una cosa que és una evidència. I això de la transició és una cosa dels catalans i les catalanes. Si aneu per Espanya, ho entendreu de seguida. És a dir, que això és la transició. Però no només a nivell polític o sindical dels treballadors. Si parléssim ara de sindicalisme agrari, parlaríem de la Unió de Pagesos, com construeix la COAC entre el 74 i el 76. És el que està fent el Pep Riera i companyia del 74 al 76. Fins i tot, si parléssim dels empresaris, hauríem de parlar del Carles Ferrer Salat, com construeix la COE el juliol del 77. És a dir, seguim, és a dir, doncs, del que estem parlant. Per tant, no és endavant de subratllar el factor de la importància d'una persona com a Cipriano García i des de Catalunya, que des del 72 al 76 està construint comissions obreres en uns moments importantíssims, no cal dir-ho, a tota Espanya. I els està construint, i val la pena també explicar-ho i per què hem de fer aquestes coses, o almenys alguns no renunciem, perquè en el moment que nosaltres construïm, nosaltres liderem i dirigim. I posem sobre l'agenda temes importantíssims. Ens referem a la qüestió nacional, òbviament. Si vosaltres agafeu el discurs de Cipriano García, de la fotografia que hi ha allà, de l'Assemblea General de l'11 de juliol del 76, Cipriano García, que està parlant sobre el tema nacional, de la qüestió nacional, per al conjunt de les comissions obreres d'Espanya, està explicant el que vosaltres aquí ja sabeu i no repetiré, però està dient coses que semblen evidents i són molt importants. Està utilitzant uns conceptes que són, està parlant de les nacionalitats i regions que conformen Espanya. Estem al juliol del 76. Nacionalitats i regions és el que la Constitució, l'article segon, és com de se definirà Espanya, formada per nacionalitats i regions. És a dir, que això no és una herència del franquisme, és una conquesta dels antifranquistes i sobretot dels treballadors, imposar aquest concepte. Una altra cosa, què significa això, el seu esperit, com es desplega en el títol 8è, doncs, la Constitució, tot això ja ho sabem. Però també hem de saber, també hem de saber, perquè és que si no, no entenem què fa la gent, no entenem de què significa de tenir persones compromeses en les construccions d'organitzacions polítiques, doncs, estatal, compartir lluites, compartir projectes, és a dir, que nosaltres, doncs, aconseguim, no nosaltres, sinó que els altres s'assumeixen determinat tipus de realitats, determinat tipus de concepcions i conviure més còmodament possible.
No sé si m'explico amb prou claretat, però això és fonamental també, subratllar la tasca de Cipriano García i la gent de Comissions Obreres que va estar del 72 al 76. Aquest és un element brutal. Sobre la qüestió nacional, voldria explicar una cosa, perquè no també s'oblidarem ràpid. I això de l'11 de setembre comença a ser important a partir de l'any 67, quan Comissions Obreres decideix posar tota la carn a la grella de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. I ho hem d'explicar, això, perquè si no, la gent es pensa que en fi, fins al 67, és a dir, això de l'11 de setembre és una cosa que costa d'arrencar allò que se'n diu mínimament, i estem en unes conjuntures i contextos doncs, de franquisme i de dictadura, però costa. És a partir del 67 quan això comença a prendre una volada. I l'Assemblea de Catalunya serà important perquè la musculatura de l'Assemblea de Catalunya i la seva extensió pels barris i ciutats d'aquest país la farà per una banda Comissions Obreres i per l'altra la Unió de Pagesos, més tard a partir del 74. Sí, sí, jo, perquè si no poses musculatura, doncs la gent va discutint i se pot estar fins a les 3 de la matinada, però l'endemà a les 8 del matí ningú va cosint i va implementant els acords doncs, que s'estan fent. Per tant, aquest és un element essencial per explicar el per què organitzacions col·lectives democràtiques, en aquest cas sindicals com a Comissions Obreres, i òbviament el Partit Socialista de Catalunya, és important per al tema de la vindicació i reivindicació nacional i per projectes inclusius i totes aquestes coses. I anirà acabant, perquè no vull parlar de la seva època doncs, de diputat dels pobres, no? Que és important, és a dir, molt important. I el Guti, doncs, en les publicacions que s'han fet, ho explica i ho explica molt bé, i el Soler Barberà, que era el seu company d'habitació, no? Soler Barberà sempre el deia Sabrià, el deia Sabrià, és a dir, tal. I importantíssim. Feines i identificació doncs, de gent. Però vull posar el focus en un fet que és 29 de maig del 1984, sessió d'investidura de la segona del candidat Jordi Pujol al Palau, al Parlament, no? Cipriano, doncs està allà, el tenim de diputat doncs, del Sud. I per la gent que no se'n recordi, és el dia que algú va creure que aquest Parlament era seu i van a començar doncs, a fer-se el seu, no? És a dir, doncs, a envair-lo, no? A violar el que se'n diu la seu parlamentària, ho diem. Estic parlant de la gent de Convergència, eh? I Unió. Cipriano, en una discussió amb el Guti, perquè no, deixa'm a mi, perquè clar, l'Obiols estava cagat, perquè primer, cuidado que l'Obiols el van amenaçar de mort, és a dir, poca broma, és a dir, doncs ara la gent no se'n recorda, però sí, allò va ser una cosa seriosa, eh? És el mateix dia que després va haver una manifestació fins a la plaça Sant Jaume i que sortirà Pujol i dirà, doncs, quan es parli doncs, de moral i tal, a partir d'ara ho farem nosaltres perquè ells estan desqualificats, estem al cas de Banca Catalana, estem en tota aquesta conjuntura. Però el tema important per entendre, perquè no sé si alguns, com a metàfora del que està passant també avui en dia i del que ens ha tocat i fer, és que el Cipri li deia a Guti, deixa'm aquí que explicaré una cosa. I la cosa que volia explicar, que òbviament, és a dir, el senyor Pujol, ningú pot negar doncs, el seu antifranquisme, ningú pot deixar, tal, tal, tal. Però explicar una cosa que vol dir que el senyor Pujol van condemnar amb un Consell de Guerra 7 anys i va passar un any a la presó. Cipriano García i els seus companys de Terrassa que van sortir aquells dies a pintar Libertat Pujol i els van agafar, van ser condemnats a 8 anys de presó i Cipriano va passar 4 anys de presó per això. Enteneu que hi ha alguns que es posen la medalla i els altres paguen els plats trencats? És a dir, ho hem de tornar a explicar tot això? És a dir, qui paga els plats trencats aquí d'aquestes coses? Doncs clar, doncs això és el que el Cipriano li deia a Guti, deixa'm explicar a tota gent que està aquí a veure de què va tot això. És a dir, de veure qui, com i de quina manera que nosaltres hem intentat
en aquest projecte inclusiu i amb tota la gent de dir, no, no, escolti, és dir, llibertat als presos, llibertat als presos, dir, se la juguem com els primers i els que més. Però després, després, en el moment de fer exposicions, en el moment doncs, de sortir a la fotografia, cop de colze i desapareixem. I no hi som. Doncs bueno, hi ha una altra cosa que ens va explicar Cipriano, és a dir, sobre el tema nacional. No tan sols que nosaltres anem com... Ah, no, no, nosaltres liderem. I liderem sempre. I liderem el conflicte social i volem liderar el conflicte nacional. Perquè nosaltres tenim projecte. Perquè nosaltres volem que la gent, doncs ara amb un llenguatge més modern, doncs decideixi sobretot i les seves vides i tot. Però volem fer-ho en un context que mai se negarà de transformació d'Espanya i de transformació d'Europa i de tot això. I per tant, no és allò que no és una cosa que no ens pertoca parlar, que dir no, no, ho farem i ho farem també, és a dir, com a ciutadans d'aquest país, i ho farem no per anar darrere d'algú, sinó per liderar un projecte clar, viable, que ens entenguem i que ens coneixem, i a més que estem capaços de poder construir amb l'altra gent d'Espanya. Això és Cipriano García, i per això el necessitem molt, els sindicats, l'organització política i sobretot el país, els treballadors i les treballadores. Moltes gràcies. Tanca aquest acte el secretari general de la Comissió Obrera Nacional de Catalunya i també la jove a ti, Javier Pacheco. D'adopció, el Llobregatí d'adopció. Recordant a Cipriano García, dirigent comunista del SUC, dirigent de Comissions Obreres, militant, compromès, solidari, frater, lleal, valent, immigrant, català, treballador. Si miréssim al llarg de tots aquests anys, des de la participació directa de Cipriano García a la Fundació de les Comissions Obreres, probablement estaríem definint amb aquests adjectius a molts homes i dones de la nostra organització que s'han plantejat la seva manera de viure amb aquests conceptes i valors de vida. I això era el que li feia, jo crec, especial a Cipriano García, que era semejant a la gent que volia representar, que era un dels nostres, que era un treballador, que va posar a la seva disposició, la seva intel·ligència, a liderar espais col·lectius d'organització de la gent treballadora per intentar trobar espais de llibertats i de construcció de consolidació democràtica del nostre país. Aquests valors, jo, bona tarda, agrair, evidentment, la participació de tots vosaltres i de fer-hi aquesta commemoració, aquest homenatge amb aquests dies al Cipriano, agrair a la Belén que sigui amb nosaltres per poder compartir-ho, a la Candela i a l'Andreu, evidentment, per la seva exposició directa del que va ser la figura, la història de la vida, una bona part de la vida del Cipriano. Però jo he de dir, jo soc una mica més gran que la Candela encara, però jo tampoc vaig conèixer directament ni vaig militant directament a l'activitat meva sindical amb Cipriano. I ara sóc el secretari general de les Comissions Obreres que ell va fundar. Però el que vull deixar clar i palès és el que deia l'Andreu, no? És la vigència que tenien els seus posicionaments, les seves ensenyes a la situació d'avui i sobretot com tots nosaltres i totes nosaltres hem estat construint la nostra participació al sindicat i al món del treball amb els principis i valors que el Cipriano va començar a implantar a la nostra organització de ben començament. No? Aquesta vigència jo crec que és el que hauríem d'intentar plantejar-la i tenir-la ara com un element fonamental en un moment on la classe treballadora té dificultats, no de la mateixa manera que es teníem a l'època de la dictadura i al començament de la democràcia, però té dificultats molt importants per poder plantejar-se una construcció col·lectiva de la vida digna de les persones. I els seus valors jo crec que han de ser una ensenya del camí que hem d'intentar portar. Valors i compromís que, com deia la Candela, el va portar fins al final, no? Va morir al Tajo. És a dir, ell no va deixar de militar, sempre d'intentar construir un model de societat
al voltant dels seus valors, no? I valors que tenien elements fonamentals de que ens han deixat, jo crec que posicionament estratègics que no hem de deixar mai, no? La construcció d'una societat col·lectiva i de progrés a Catalunya és necessari fer-la al voltant de l'estratègia indestriable de la reforçament dels drets socials i dels drets nacionals. Aquesta realitat avui encara segueix vigent i el plantejament de la gent treballadora al voltant de com construïm la nova etapa de país, una nova etapa de país, a tenir en compte aquest valor fonamental en l'estratègia del Cipriano amb els drets nacionals i els drets socials. Perquè allò de que català és el que viu i treballa a Catalunya és un concepte que es farà molta falta ara, avui, i probablement per propers mesos, els propers anys, per intentar reconstruir dues coses que estan fragmentades dels darrers anys per posicionaments polítics al voltant del que ha succeït tant en la crisi econòmica com política com social. Perquè tenim dues fractures a intentar vertebrar i cosir. Dos fractures socials. Una pròpia, de classe, produïda per la gestió de la crisi econòmica i que ha estat segregant a la societat en funció de les seves condicions materials de vida. La desigualtat, la pobresa, la precarietat. Això és la veritable fractura social de la construcció d'un país. I després la fractura de la convivència, al voltant de la capacitat, de la polarització, dels posicionaments polítics, de com s'entén la construcció d'una Catalunya, d'un país, dins o no, de l'estat espanyol, està provocant una fractura de la convivència a la societat, una fractura de la germanor dels treballadors i les treballadores, de la fraternitat que defensava companys com Cipriano. I recomposar amb aquests valors de posicionament dels drets socials i drets nacionals com una estratègia indestriable per intentar aconseguir sortir de la cruïlla de la fractura social i de la fractura de la convivència, avui són elements vigents que ha d'incorporar la nostra organització als dies que es toca viure. Hem de fer una altra cosa, ho hem de fer amb les ensenyes que també va fer el Cipri, perquè el Cipri era un organitzador, era un dirigent, però era un organitzador de projectes individuals al voltant de reivindicacions col·lectives. Això és el que som la gent del sindicat. El sindicat som un sindicat de massa, però que no volem fer invisible la gent que representem, la gent que s'organitza al voltant de la nostra organització. Som persones que tenim projectes personals que hem d'entendre que millorarem la nostra capacitat de progrés sempre que ho fem de la mà dels nostres companys i companyes, sempre que tinguem una capacitat de reivindicació col·lectiva, sempre que organitzem la reivindicació col·lectiva per poder progressar amb els nostres projectes personals. I això avui és més vigent que mai, perquè el valor de l'individualisme com un concepte de progrés per a les persones aïllades dels seus semejantes és un concepte que s'està guanyant l'espai d'introducció a la nostra societat. Un món del treball totalment fragmentat que està invisibilitzant la capacitat de poder relacionar-se als centres de treball, a les persones que tenen treball o que aspiren a tenir contracte de treball, és un element de la realitat que hem d'intentar organitzar amb capacitat i reivindicació col·lectiva. I la lluita contra la precarietat i les desigualtats que estan creixent a la nostra societat només seran capaces de poder trobar una solució si trobem el marc de la síntesi a la reivindicació col·lectiva, és a dir, incorporar a la gent, als projectes personals de la gent, a una reivindicació comuna, que és el que es va ensenyar la construcció d'un projecte col·lectiu i democràtic, com deia l'Andreu, com van ser les comissions obreres. Hem d'incorporar també aquest concepte dels valors sociopolítics. El nostre congrés ho ha posat de nou damunt de la taula com una de les prioritats de la nostra participació a dia d'avui. Allò de reforçar el perfil sociopolític de l'actuació del sindicat més enllà de la disputa directa dels drets dels treballadors i les treballadores als centres de treball és una necessitat per intentar recomposar una societat que trobi de nou els elements de justícia social com una manera d'intentar articular els projectes col·lectius de les persones. Els drets socials i els drets nacionals són elements fonamentals d'aquest caràcter sociopolític de la nostra organització. Un altre dels valors que jo crec que són molt vigents i necessaris per a la nostra organització i que hem debatut molt a l'Assemblea Sindical Oberta de l'any 2015, al proper congrés, al propi congrés de Comissions Obreres,
som el compromís i la militància, el reforçament del perfil polític del compromís i la militància de la gent de Comissions Obreres. Hem de reforçar la identitat i l'orgull de classe, com deia l'Andreu, que era un dels elements fonamentals d'aquesta situació. Hem de reforçar la formació sindical i la política dels valors dels nostres quadres sindicals per intentar guanyar pes polític i pes sociopolític de la nostra organització a l'espai d'intervenció, als centres de treball, als carrers i a les institucions. Hem d'arrelar la participació en el sindicat de la gent treballadora com un element, com un dret, evidentment, inexcusable per al conjunt de l'organització. Som una organització que vol ser un instrument d'autoorganització dels treballadors i les treballadores en la defensa del seu dret. Sense la participació no n'hi ha organització, per això jo crec que són elements fonamentals que hem d'intentar incorporar i reincorporar de nou a la pràctica habitual de la nostra organització, del nostre sindicat. Són valors que hem de ser, que tenia el Cipriano, que tenia la gent de l'època del Cipriano, i que nosaltres hem d'aprofitar i donar valor al pensament crític i la memòria històrica per construir el nostre futur. I ara fa 25 anys que commemorem també la fundació que ara porta el seu nom, primer la Fundació de l'Arxiu Històric de Comissions Obreres i ara la Fundació Cipriano García, una vegada va morir ara fa 22 anys. I aquesta commemoració també d'intentar reforçar el pensament crític de la nostra organització per reforçar tots aquests valors que portava el Cipriano, que tenen tota la vigència per intentar disputar la realitat de la precarietat que visquem ara de caràcter social i laboral, són una estratègia també de la nostra organització, del nostre sindicat, perquè volem donar, aprofitant d'aquest 25è aniversari, un pas més. Volem que el reforçament de la construcció del pensament col·lectiu tingui la capacitat de vertebrar-lo a l'intern del sindicat i a l'extern del sindicat. La Fundació ha de tenir un repte i ha de construir la capacitat de les idees col·lectives del que significa el paper de les Comissions Obreres a Catalunya al voltant de la seva organització, però també compartint-lo amb el nostre entorn. Hem de parlar de passat, de present i de futur. Hem de començar que la Fundació faci anàlisi també de quina és la capacitat de perspectiva d'anticipar-se als fets i als canvis que s'estan produint en el si de la societat i el món del treball. Hem de ser capaç de tenir una fundació que li serveixi amb aquest pensament crític i col·lectiu al sindicat i a la societat, que li serveixi a l'esquerra social i a l'esquerra política, perquè som una organització d'esquerra i la Fundació ha de construir aquest pensament crític i col·lectiu per l'esquerra social i per l'esquerra política. Hem de plantejar un reforçament dels nostres valors mitjançant aquesta estratègia de la Fundació Cipriano García per reforçar els drets socials i els drets nacionals com un element de vehicle de la participació de les propostes de la nostra organització. És a dir, tenim un compromís de reforçar els valors de Cipriano García i compartir-los amb una estratègia de potenciació i de reforçament del paper de la Fundació al voltant de la construcció del pensament crític i col·lectiu. Ara no tenim a Cipriano, però tenim el seu legat. Hem d'aprofitar-ho i posar-lo a disposició de la gent treballadora que representa i organitza les Comissions Obreres. Moltes gràcies. Permeteu-me que acabi aquest acte compartint amb vosaltres una reflexió que em venia al cap l'altre dia quan preparava aquest acte. Va ser quan llegia la carta al pare del Sergi Pàmies, que publicava l'altre dia a La Vanguardia, i ho feia referència al desè aniversari de la mort del Gregorio López Raimundo. Deia el Sergi Pàmies que per respecte a allò que va ser, cap dels membres de la família mai ha gosat ni ha comès l'aberració de parlar en el seu nom. La gent de les Comissions Obreres mai ho hem fet ni mai ho farem, però jo, segur que a vosaltres també us ha passat de vegades, jo moltes vegades m'he preguntat en aquesta conjuntura, en aquest context polític de conflicte important, què pensaria que hagués fet la generació fundadora de les Comissions Obreres. Jo també al Cipriano García no vaig tenir l'honor de conèixer, però sí en Altres Rozas. I m'he preguntat moltes vegades que haguessin pensat aquesta generació fundadora o el nostre enyorat Manolo Vázquez Montalbán. Bueno, no ho sabem, ni parlarem el seu nom, però sí que Comissions, i també des d'aquí en plaç, que veieu l'exposició i que la difongueu entre els vostres familiars coneguts, la gent del centre de treball, en reafirmem a que surt aquí a l'exposició quan diu que la clase obrera está y estará presente en todo momento en el quehacer nacional y que defendemos el derecho de cada nación a determinar libremente su destino.
era una reflexió que volia compartir amb vosaltres. Per acabar aquest acte, les Comissions Obreres i també l'Ajuntament de Castelldefels li volem fer un record a la Belén i a la seva família, i en aquest cas la Candela López, la Marta Ribas i el Javier Pacheco li faran lliurament d'un record d'aquest acte a la Belén i a la seva família. Gràcies a vosaltres també per la vostra assistència en aquest acte. I...